tu creus que és normal que es fes un homenatge després de l'atemptat a les famílies dels assassins? Per protegir-los, perquè no hi hagués estigmatització, perquè... Hi ha algunes coses que estem amb un embolic mental de nasso. I després, aquesta dona, quan diu jo soc feminista i no entenc que hi hagi determinat... Ja no només progressisme, perquè el bonisme afecta a tothom. El bonisme també el practica Junts, i tant que sigui fins i tot el PP. Perquè és aquella cosa que amb això no ens atrevim. I ho sé perquè jo quan he plantejat aquests temes, i els he plantejat sempre des de posicions democràtiques, m'han trencat la cara tots. Perquè aquests temes fan pànic i ningú té resposta. I què fa aquesta dona? Diu, escolti, parlem-ne, i es posen tots histèrics. I llavors acaba amb això. Vinga, acaba i replica vostè. I llavors se l'estigmatitza... És una ultracatòlica. Saps què respon ella? Tinc 5 fills fora del matrimoni. Ja em dirà quina altra ultracatòlica coneix. Escolta'm, potser resulta que no és feixista i se us desmunta tot. Igual resulta que és una populista, igual resulta que amb el tema islàmic és una políticament correcta, perquè el feixisme és una altra cosa. Està a favor de l'avortament, està a favor de totes les lleis democràtiques, està a favor... No té cap problema que la societat sigui barrejada i que tingui múltiples religions. No està en contra d'un musulmà per ser musulmà. Està en contra de determinats plantejaments que ens compliquen molt la democràcia. I acabo amb aquesta frase, Joan. Quan ella diu la migració descontrolada ens pot destruir nacionalment, també té raó. També té raó. El que passa és que això no queda bé dir-ho. És que hi ha una pila de coses que no queda bé dir-les. Ai, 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 ai. I a partir d'aquí fem el boicot. I tots quedem, ens posem la medalleta antifeixistes. I a sobre ho lidera el de la CUP, que és, evidentment, de lo més central que hi ha al país, la CUP. Jo m'he sentit estigmatitzada per la gent del CUP cada 2 dies. És l'extrema esquerra i una extrema esquerra que envia a l'escombraria de la història a líders polítics democràtics. I que et defensa segons quins plantejaments que són horrorosos. O alguns dels comuns que et defensaven el Chávez i el bolivarisme. Per tant, dius, al final, escolti'm, i resulta que aquesta és pitjor.